L'any 2023 ha estat marcat per importants avenços en l'atenció a la comunitat per part de l'Institut Català de la Salut, que ha creat iniciatives i programes desenvolupats per millorar la salut i el benestar de la població. Des de la promoció de la salut preventiva fins a la resposta a emergències sanitàries, l'ICS ha treballat per garantir un accés equitatiu als serveis de salut. A través d'una col·laboració estreta amb els ajuntaments, les entitats socials i els professionals sanitaris, s'han aconseguit resultats significatius que reflecteixen el compromís de l'ICS amb una atenció integral i de qualitat que no només beneficia les persones ateses als centres de l'ICS individualment, sinó que també contribueix al benestar i a la cohesió social de tota la comunitat. En aquesta línia, el 2023, l'ICS ha realitzat més d'un centenar de projectes d'atenció centrada a la persona i 10 iniciatives d'Arts en Salut. Més de 5.000 articles publicats en revistes amb factor impacte, avalant la feina dels equips de recerca de l'ICS, que a més han aconseguit 64 patents noves, han publicat 156 noves guies de pràctica clínica i han activat més de 1.500 projectes competitius.